Tenim els exemples. Les vagues són i han estat una eina de les treballadores per conquerir drets, per conquerir la història que massa sovint ens ha estat negada. De la vaga de la canadenca, passant per les vagues dels tramvies, la força i la durada de les vagues de la Roca i la de Panrico, la potència de les vagues feministes que han passat i les que vindran, són exemples i referents. Aquest dijous 21 de febrer, la vaga torna a ser l'eina. La regressió de drets, la repressió de l'Estat, la causa general contra el dret a l'autodeterminació, només l'aturarem des dels carrers. Vens?